Continuem, arribem a la recta final d'aquest programa d'avui, dijous, dia 31 de maig del 2012, i ho feim, ja fa 2 setmanes que ho venim fet en el nostre programa, fem una mica de valoració d'aquest primer any de legislatura, d'aquesta nova legislatura que acaba de passar fa exactament 15 dies, que acaba de complir aquest primer aniversari. Van passant polítics per aquest programa, tots hi tenen cabuda, tots hi poden dir la seva, però a més, els polítics que nosaltres tenim avui ben percebut en tots nosaltres no té representació parlamentària, però sí té, per exemple, els diferents regidors aquí a Manacor en té, i a més ha estat notícia aquesta setmana perquè, degut a les manifestacions i els aldarulls que hi ha allà on José Ramón Bauzá se presenta, en els darrers pobles, recordem que dia 1 i dia 2 hi ha congrés del Partit Popular, que és dissabte i diumenge, el president Bauzá se va passejant per tots els seus de Mallorca, i el reben així com el reben, ho veiem a tots els informatius, i aquesta setmana ha estat, ja dient, la cúspide de lo més fort de tot, quan han detingut a 4 persones, crec que inclús qualcuna membre d'Esquerra Republicana. Ja us podeu imaginar, aquí tenim en torn nosaltres avui vespre assegut, ell és en Joan Lledó, president d'Esquerra Republicana a Mallorca. Joan Lledó, bon vespre. Bon vespre. Benvingut al nostre programa, com te trobes? Fa estona molt bé. Bé, gràcies per convidar-me a estar una estona amb vosaltres. El gust és plaer nostre. Anem a començar pel principi. Fa 15 dies, no arriba 15 dies, no, una setmana que tenim primer any de govern del Partit Popular amb majoria absoluta i per totes les administracions, i com no, com a president d'Esquerra Republicana a Mallorca m'agradaria que em fessis un tast del que ha estat aquest primer any per vosaltres. Jo no hagués pensat mai dir que ignorarien en Jaume Matas. Què m'estàs contant? Ja començant més l'entrevista. Jo crec que és així, vull dir, estem en una situació de desconfiança, ja no només a nivell d'Illes Balears. Jo crec que en aquests moments l'economia és allò que mana, el fet que la gent tingui feina és allò que impulsa la gent, el seu malestar, la seva situació personal. Jo crec que el que en aquest moment preocupa més és la ciutadania, i mai havíem estat tan malament. Vull dir, mai hi havia hagut una desconfiança tan gran. En Zapatero va fer coses molt mal fetes i va prendre decisions molt equivocades, i l'executiu que l'ha seguit ha generat, si en Zapatero ja pensaven que ja no podia generar més desconfiança en els mercats, jo crec que Mariano Rajoy l'ha superat. I en el cas de les Illes Balears el que hem vist és que hi ha hagut un vistiplau absolut a totes aquestes polítiques que se fan a nivell d'estat. Mai havien tingut a les Illes Balears un 28% d'aturats, 163.000 aturats. Això és triplicar la data de l'any 2007. I això és culpa de Bauzá i de Rajoy, però. Escolta, en un any s'ha destruït la indústria audiovisual a les Illes. En un any. Vull dir, això és un rècord absolut a l'hora de prendre decisions polítiques que al cap i a la fi, els incompliments d'en Zapatero en el que eren els models de finançament, amb aquelles polítiques de donar dobbers als bancs sense exigir-los res a canvi, en aquest moment els veiem multiplicades. Veiem una multiplicació d'aquestes polítiques. El pressupost general de l'estat d'enguany, no hi ha cap pressupost general en la història que perjudiquin a les Illes Balears tant com ho fan enguany. No per la quantitat, sinó per la proporció del que nosaltres aportam i d'allò que rebem. Ara tenim aquestes xifres dels 10.000 milions que han de retallar de sanitat, per exemple, de sanitat i educació, aquestes mesures. Aquestes mesures, a les Illes Balears, mos en toquen 350 milions. Això vol dir que hem de retallar un 3,5% del total. El pressupost general de l'Estat rebem un 1% del total. És a dir, com pot ser que rebem un 1% del total i a l'hora de pagar hagin de pagar un 3,5%? Són mesures totalment injustes. Baixen un 56% els pressupostos en relació a les Illes Balears. Mentre Castilla-La Manxa rep 530 euros per habitant, nosaltres en rebem 128. No hi ha cap comunitat autònoma a l'estat que tanqui hospitals. Tancar hospitals és una cosa que només està passant a les Illes Balears, i jo crec que estava en una situació evidentment límit. En Matas, el seu executiu, si comptam tots els casos de corrupció que hi va haver, sumava al voltant de 170, eren uns 170 milions d'euros investigats de presumpta corrupció, però és que allò que l'Estat no mos envia a les Illes Balears enguany són 3.500 milions.
Vull dir, multipliquen... Vaig esperar l'última manera principi. Estima més que mos robin o no mos donen compte, que ha dit que el que mos fa el govern central en aquest moment. Jo crec que ja mos ho feia, vull dir, no és una cosa nova, en Zapatero ja mos havia aplicat aquesta medicina de pactar un model de finançament que al final no s'aplica, vull dir, un estatut d'autonomia que diu que hem de rebre 400 milions cada any i no els mos envia, i en aquest pressupost ja no hi són directament, vull dir que és un incompliment d'una llei orgànica, és que ni tan sols la pròpia legislació s'està complint. Tenim un conveni estrent que són 380 milions que no han arribat. Mentre enguany s'inverteixen 5.000 milions, 5.100 milions a nivell de tot l'estat en transport ferroviari. Mos en toquen un 0,1%. Després mos pugen les taxes aèries, mos pugen un 13% les taxes aèries. I se derrotlla el descompte de resident, que això encara no ha sortit en els diaris, però està en els pressuposts. Vull dir, però si fa un període s'han compromès que no se vagi... Poden haver compromès el que vulguin, però el que hi ha en el pressupost general de l'Estat i les votacions, que per cert el Partit Socialista se va abstenir en aquest punt i el Partit Popular va votar en contra de la nostra esmena per mantenir el descompte de resident, clar, hem de sumar que passant del 50 al 33% de descompte de resident, més un 12% de taxes aèries, en el final el descompte quedarà amb un 20%. Clar, això mos ho compensen per altra banda? No, perquè per tren rebem un 0,1% del total. Mos ho compensen en convenis que ja s'havien compromesos? No, perquè el conveni del tren no se compleix. El conveni de la platja de Palma tampoc no se compleix. El conveni de Cipsalut... Suma el total de 1.200 milions de coses compromeses, tant l'any passat com enguany, que ja no mos arriben. Tu creus per tot el que m'estàs dient? Jo suposo que el ciutadà de peu en aquest moment pot pensar com m'estic pensant jo, no governa el senyor Balza, no, governa el senyor Rajoy. Sí, governa el senyor Rajoy, governa el consolat de mà i té un telèfon que crida al senyor Boussa i li diu el que ha de fer i aquest, evidentment, ho veix perquè sempre els governants d'aquesta terra han tingut més la visió fixada en Madrid i en un dia a ministres que no en respondre als interessos d'aquesta terra. Tota aquesta situació, però de totes formes una pregunta que jo faig a tots, quasi tots els líders d'esquerra que passen per aquest programa i a tots els que passaran els faré el mateix. Enteneu, però, les retallades? Vull dir, no tenim una màquina de fer dos barets... Sí que la tenim. Clar que sí que la tenim. Clar que sí. Les Illes Balears, a més ara el Partit Popular és una cosa que diu, no, és que en aquest moment les exportacions de productes alimentaris han augmentat a les Illes Balears. Sí, han augmentat, molt bé. I aquesta riquesa que generam, el turisme, en aquest moment a les Illes Balears, no va malament. El sector turístic està generant PIB en aquests moments. On se'n van aquests dos bés? Doncs se'n van, ja li diré, se'n van a Pallà, Sàvia i Galícia. Per cert, el senyor Rajoy és de Galícia. Enguany se Palla, Sàvia de Galícia. I l'any passat, clar, hi havia eleccions a Andalusia i s'havia de fer campanya a Andalusia i no se podien fer certs retalls. Els recursos que generam aquí van a altres indrets de l'Estat, nosaltres sí que en generam de recursos. Què vol dir? Quina solució hi veus? No, jo crec que ens fa falta una sobirania fiscal. El País Basc, ni el Partit Popular ni el Partit Socialista renuncien al seu concert econòmic. I, curiosament, tenint el mateix producte interior brut per càpita que les Illes Balears, curiosament, tenen la millor sanitat i la millor educació de l'estat i nosaltres tenim la pitjor. I si és tan fàcil de dir, i comprendo com ho estic entenent jo escoltant avui vespre, perquè no és tan fàcil per quin benefici hi treu l'estat de no aplicar això que teòricament és bo per la comunitat autònoma? Evidentment, perquè se'n beneficien gent que sempre ha estat receptora neta de la nostra solidaritat i que no volen perdre aquests beneficis que històricament han rebut. Extremadura té el doble de funcionaris que tenen les Illes Balears i a Andalusia se continuen cobrant subsidis i aquí tothom se beneficia i Madrid té un espai radiocèntric de xarxa ferroviària, un sistema aeroportuari centralitzat que genera deute, que mos perjudica a les Illes Balears. Jo crec que aviat, quan comencem a veure que la gent, a les llistes d'espera, tenim gent que se mor, perquè tenim la pitjor... Ja estàvem en la cua de despesa sanitària per càpita i ara mos comencen a tancar hospitals i mos estan aplicant les mateixes mesures que apliquen per tots, és a dir, arribarem a un punt que la gent, evidentment, jo crec que no és casual que en José Ramón Bauzá vagi per tots els pobles i a tots els pobles se trobi aquest descontent. Això no passa cap altra banda de l'Estat. No, jo estic al·lucinant perquè Telecinco i 4, sobretot, cada dia estan donant la mateixa notícia. El president de la Comunitat Autònoma de Baleares... S'apugen les taxes, s'elititza l'educació,
tenim s'acaben el sistema universal i d'equitat de la sanitat. Vull dir, la sanitat en el darrer Real Decret ja no és beneficiari qualsevol ciutadà. El fet de ser ciutadà no t'abasta per ser beneficiari de la sanitat pública, i això jo crec que bé, mos tira 27 anys enrere, i que nosaltres haguem produït, generem riquesa i aquesta riquesa se'n vagi a altres indrets per tenir serveis que nosaltres aquí no tenim. Jo crec que és totalment injust. L'altre dia la Diputació de Jaén, i la Diputació de Jaén està fent un certamen internacional de piano, i se permeten el luxe de dir que enguany no recaptaran un euro en els 60.000 euros que inverteixen perquè ells aposten en la cultura. Nosaltres en això no ens ho podem permetre. Fer un festival internacional de piano quan tenim la gent que en llistes d'espera inacabables i amb una educació que està a la cua de l'estat tenint la màxima immigració per aula. Jo crec que és una situació que ja està arribant al final, clar, i després que aquest executiu per amallar tota aquesta qüestió de fons tregui el tema identitari, posi davant el tema identitari com a cortina de fum, perquè jo estic convençut que és així, no era un problema existent. Tu vens a dir que el senyor Balsa fa això de la llengua perquè ja no li va malament que cada diari xerrin de manifestacions, xerrin de retallada de llengua i no xerrin, a lo millor dels hospitals tant... Ell pensava que això seria així, però s'ha trobat una societat civil que li ha fet front. Ell pensava que realment podria fer això. Ara hi ha hagut gent que no ha estat disposada, que darrere de la seva incompetència davant la crisi hi posàs la nostra identitat, és a dir, el cadàver de la nostra identitat, que volguéssim alliança el cadàver de la nostra identitat, la seva incompetència davant la crisi. Anem a parlar d'aquesta... La seva incompetència, el seu seguidisme, les polítiques que s'estan fent des de l'estat. El seu espanyolisme, vol dir tu? Sí, però avui mateix el president del Banc Europeu, el senyor Sacchi, deia molt clarament que la crisi de Bankia no podia haver estat gestionada de pitjor manera. I això s'ha reflectit en la prima de risc. Jo crec que més malament no se pot valorar aquest any i sí, vull dir, jo pensava que seria una botat, seria una locura dir que enyoren el senyor Jaume Matas, però també m'ho pensava quan havent-hi el senyor Jaume Matas deia que enyorava el senyor Canyelles, vull dir que anem de mal en pitjor amb aquest aspecte, no? El tema ho has tret tu, el tema de pobles, de manifestacions, de detencions aquests darrers dies, d'aldarulls, que a tu t'hi volen moltes les fotos, darrerament, hi vas a moltes d'aquestes manifestacions. Se t'acusa inclús... No he anat a cap, però evidentment li dono suport absolut. Jo t'he vist a darrere penjar-te d'aquests diaris, o m'ho invent. Jo no sé a qui te refereixes. Si vaig anar a donar suport en els jutjats en els 4 detinguts de manera totalment injustificada, te diré que sí. Bien. No has anat també a les manifestacions dels 30? La manifestació dels 30 també, sí. Però tu em sembla que me deies... De tot un pot, tots són manifestacions aquests dies. Bueno, sí, vull dir, manifestacions se'n fan una cada dia. Jo crec que fent una manifestació cada dia, amb aquest malestar que hi ha, jo crec que qualcú s'ha de plantejar a veure què feim malament, a veure si és una conxorxa de que tots els individus de Mallorca han tornat violents o és que realment hi ha un malestar social fruit d'unes mesures que la gent no pensa que siguin justes ni lògiques. Tema de la llengua. Evidentment, vos han tochat la fibra amb aquest tema. En el tema de la llei de funció pública, que crec que se votarà d'aquí poc temps, d'aquí 15 dies, m'ho entenc entès, 15-3 setmanes, no? Segons està previst, més o menys. Jo crec que no és que hagin tocat la fibra, és que han legislat sobre un tema, han intentat legislar sobre un tema que hi havia un consens social existent, no hi havia cap problema social en el carrer i ells l'han generat. Jo crec que l'han generat volent precisament que s'han parlat. Sí, que s'han parlat, com ara intenten parlar de que les manifestacions són violentes per desviar arreu de la qüestió. Bueno,
s'ha demostrat que algunes són violentes, S'ha demostrat que hi va haver de 70 o de 80 manifestacions que hi ha, o més, jo crec que sí, 150 manifestacions jo crec que ja els han fetes, 150 manifestacions s'ha aviat, entre manifestacions a pobles, entre manifestacions per la sanitat, per l'educació, per la llengua, per el tren, per el territori, pareix una animalada, això a qualsevol altra banda, altra comunitat, ningú se plantejaria superar les 100 manifestacions en un any de govern. Davant aquesta situació, jo crec que els ciutadans, ara m'ha fuit el conim. No, xerràvem de les agressions. Sí, no, que de 100 manifestacions a un guàrdia de seguretat li hagin ferit amb una cacerolada pel cap, i dir que això és violència, quan obris la televisió i veus infants morts a Síria, o veus, ara ja està fent demagògia, però per mi la violència no, perquè, escolti, tancar hospitals, per mi és molt més violent que la cacerolada per cap que va rebre aquest senyor, ja li dic així, qui és que està provocant aquesta manifestació? Què passa en aquestes manifestacions? Perquè a Manacor va anar precedida aquesta manifestació d'un senyor amb un 4x4 que va remetre contra la gent que se manifestava, i després tota una sèrie de membres dels cossos i forces de seguretat de l'Estat que van irrompre decantant a la policia local de Manacor de males maneres, i això evidentment va, diguéssim, propiciar una situació de tensió que evidentment va existir, i amb això no t'ho vull dir que justifiqui la persona que li va... Clar que no, però en cap cas. No trobes que per molt que queixes una o dues persones que tenen aquella bola de ferro o tenen la cacerola, se raó de tots? No, la raó, tots tenen la raó igual que la tenien quan se van manifestar, i si hi ha una persona que tira una cacerola, doncs és aquesta persona que ha comès un acte que evidentment és punible i que no havia d'haver comès. És evident, ara que la resta perdin la raó, perquè han de perdre la raó davant aquesta realitat de xifres i aquesta realitat que tenim damunt la taula, que tenim una gent que ha gestionat un banc i que un dia mos diu que són 4.000 milions que hem d'injectar i el dia següent mos diu que són 24.000 milions, i a més no poden demanar que la justícia investigui a veure què ha fet aquest banc, a qui ha donat crèdit a aquest banc, qui són els beneficiaris del crèdit que ha donat aquest banc. És dir, si són gent afí a partits polítics que han governat aquest estat. La gent creus que se'n dona compte i escolta aquest missatge que tu transmets avui, creus que la gent l'escolta? O som, com diríem, ases en les verres posades i no veiem més enllà de... Jo crec que tots som un poc ases en un moment determinat. El que passa és que jo crec que sí, que cada vegada més, i crec que fruit del malestar personal que cadascun viu, jo crec que la gent s'espavila. I la gent s'espavila i va cercant respostes, i va cercant el perquè de les coses. Tenim més milionaris avui que no ahir. A l'estat espanyol hi ha més milionaris avui que no ahir. Ara bé, que hi ha 100.000 desnonaments, en 4 anys s'han desnonat de casa seva 100.000 persones, i hi ha un 30% manco d'empreses que reben crèdit, un 30% d'empreses que ja no reben crèdit dels bancs. I mentrestant, jo he perdut el compte dels dobbers que ha injectat i dels crèdits que ha donat l'Estat a la banca, perquè entre en ZP i en Rajoy jo crec que han fet maig. Vull dir, el Banc de València ja va rebre que per cert avalaven mates i tal, va rebre una fotorada de milions, després Castilla-La Manxa també amb una persona al capdavant del PSOE també va rebre 4.000 milions, i clar, i després dius, ostres, i després la culpa la tenim de tot, tenen les comunitats autònomes, i no, vull dir, hi ha uns discursos oficials, que se van repetint com mantres, però jo crec que les xarxes socials avui en dia, sobretot les xarxes socials, estan donant la capacitat de fer arribar informació que moltes vegades per mitjans convencionals no arriben. Hi ha una cosa de tu, i després jo me preocupa molt, que la direm al final del programa, de l'entrevista, que ja estem arribant al final, però no vull deixar de treure tot aquest tema. Veiem que la relació, evidentment, entre Esquerra Republicana i el Partit Popular mai ha estat bona, però aquí a Manacor tenim com una relació d'amor i odio estranya, perquè amb Antoni Pastor vos enteneu fantàstic. De fet, jo crec que és la primera vegada en la història que Esquerra Republicana dona suport en els pressuposts del grup popular a l'Ajuntament de Manacor. Què n'opines de l'equip de govern d'aquí de Manacor, de lo que fa el teu company en Joan Llodrà, d'en Pastor, com s'està en aquests moments
pareix tota s'enfrontant a l'executiva del senyor José Ramón Balzà. D'això, si m'haig de resumir un poquet en 2 minuts, que és molt polític i ja t'estendràs mitja hora. No, en 2 minutets, per favor. No, bé, jo crec que quan tenim un Partit Popular que està disposat a canvi de suport un pressupost de donar diguéssim, una validesa a tot un teixit social que existeix a Manacor i que havia estat marginat en altres èpoques del Partit Popular, de gent que defensa la llengua, defensa la cultura, i a més, en el cas concret dels darrers pressuposts, hi ha un compromís de retirar totes les plaques que fan referència al fascisme de bon de veres, no? Aquell que diu en Bausà que compara el feixisme amb una cacerolada de pesquem. No, el feixisme que va cometre 1.000 assassinats en el cementeri de Son Coletes, amb aquest feixisme, no? L'autèntic. Clar, quan hi ha un Partit Popular que amb una mostra de seny fa aquestes coses, jo crec que no se li ha de girar l'esquena, més si la persona que està al capdavant s'ha erigit, diguéssim, en contra d'unes polítiques que pensa que són il·lògiques, com jo ara mateix t'estic dient. Vull dir, coincideix plenament amb en Pastor que l'Hospital de Manacor no s'ha de privatitzar, perquè és això, vull dir, som l'única comunitat autònoma que tanca hospitals, que ens privatitza, que evidentment ja tot arribarà perquè hi ha un orquestrament d'aquesta política a nivell estatal. Jo he anat a Sotorrino, si te sabeu de cosa, com a informació així ara al darrer que no m'escolta ningú, he anat a Sotorrino i la doctora que m'ha coquinat. Vull dir, ell ho ha més tancat l'hospital que obert, el de Manacor. I jo he quedat en pel dir que aquesta dona està sonada, però no, si llavors de forma m'han dit un parell i que és que aquí passa alguna cosa que nosaltres no m'entenem. Saps què passa? Que, és vera, les Illes Balears deuen 6.000 milions d'euros, deuen 6.000 milions, perquè han gastat més d'allò que teníem? No, no és cert. Com que no? No és cert. Jo és que, no, ja aquí som i que m'has convidat. Si tu però tens... el programa s'acaba i llavors me fan rama. Tu tens 100 euros i has de comprar menjar per la teva família per tota la setmana. La setmana tens 100 euros i has de comprar per tota la setmana. No me'n deixaran gastar 150 en el Mercadona. Molt bé. Tu surts de casa teva. Quan surts de casa teva, veu qualcú i te'n fot 50. D'aquests 100 te'n fot 50. Diu, mira, aquests 50 te'n fot. I tu has d'arribar al Mercadona i la factura en val 70. Què fas? Tira-me la targeta. No deixaràs sense menjar la teva família. Bueno, vist així, Joan, també s'entén. No deixaràs de donar a menjar a la teva família, ni de pagar la sanitat de la teva família, ni deixaràs de pagar l'educació de la teva família. I tira'm la targeta, però és que tu en generes 100. Passa que s'enduen a fer aves i a fer altres coses a la família real, que per cert enguany només li han retat un 2%, només s'ha retat un 2% a la família real, o a l'església que no li han retat res enguany, no? Vull dir, hi ha coses que són prioritàries i te'ls foten a tu, i clar, tu què has de fer? Pues t'has d'endeutar. I les comunitats autònomes els hi passa això, s'han d'endeutar. Per què? Perquè gestionen el 70% de lo que són els serveis primers, l'educació, la sanitat. Joan Lledó, en sortiran d'aquesta? Això sí que és la pregunta que faig a tothom quan acabem l'entrevista. En sortiran de tot això? Jo crec que sí. Sí? Jo crec que sí, perquè Espanya fa ui. Joan Lledó, moltíssimes gràcies. I si Espanya fa ui, és una nostra oportunitat per nosaltres. Adiós. Jo no sé si pensar així, però m'estic més pensant que no farem ui. Però aquest dia és tot marca que coses grosses passaran. Joan, una cosa que m'ha preocupat moltíssim i que no m'havia passat mai. Quin temps fa que mos coneixem tu i jo? 20 anys. Por ahí andaran esos tiros. Quantes entrevistes t'he fetes? 30, 40, 20, 15, no ho sé. No tantes. Moltes. És la primera vegada que me dius de vostè que ara tota l'entrevista, que és que me veu bé o m'has perdut la confiança? Ets un poc més afinat per part de dalt. No. Que un poc més xalo, Martin, no? Afinat. Joan Lledó, un plaer, de veure si gràcies per estar amb nosaltres. Quan vulguis, ja saps que Televisió Manacor és que teva. Vinga, gràcies a tu. Fem una petita pausa publicitària, estem quasi arribant al final del programa d'avui vespre.